I aquí a les Illes, el president del govern i del Partit Popular de les Balears, José Ramón Bauzá, ha dit que els resultats de les eleccions a Grècia no són extrapolables a Espanya, ja que, segons ha dit, el govern de Mariano Rajoy ha aconseguit evitar el rescat i les imposicions de la Troika. En vista de les eleccions autonòmiques, Bauzá ha afirmat que el PP és l'únic partit que pot optar a la majoria absoluta i donar estabilitat a la comunitat autònoma. A més, ha assegurat que el projecte reformista que ha dut a terme ha aconseguit capgirar la situació econòmica de les Balears. Governi qui governi, que tornarà a ser el Partit Popular, el pagament de les nòmines del mes de juny està assegurat. D'igual manera que ha estat assegurat el pagament de totes les nòmines de tots els empleats públics des del primer minut que nosaltres vàrem arribar a la responsabilitat de govern. El Partit Popular és l'únic partit en les Illes Balears que pot presentar-se ante la societat precisament amb les opcions d'aconseguir la majoria absoluta. El resto de formaciones políticas saben que cualquiera de sus opciones de gobierno pasa por la suma de muchas fuerzas, de muchas sumas aritméticas políticas para conseguir esa posibilidad. El portavoz del grup parlamentari socialista, Francino Armengol, també ha analitzat els resultats de les eleccions a Grècia. Armengol creu que la situació del Partit Socialista grec, que ha sortit derrotat, no és comparable amb la del PSOE. Assegura que les dues formacions han duit trajectòries diferents i els socialistes d'aquí mai no pactarien amb el Partit Popular de José Ramón Bauzá. La líder del principal grup de l'oposició, que avui també ha celebrat jornades parlamentàries per preparar el pròxim període de sessions, ha afirmat que el PSOE de les Illes està preparat per guanyar les eleccions autonòmiques. Escolti, el Partit Socialista d'aquí, de les Illes Balears i d'Espanya, té una trajectòria molt diferent a la que té el PASOK. Nosaltres mai, mai, mai governaríem amb el Partit Popular. Vostè me veu a mi governant amb en Bauzá? És evident, no tenim la mateixa trajectòria, ni tenim la mateixa trajectòria, ni haguéssim pres les mateixes decisions. I més, es mostra convençut que el canvi grec es traslladarà aquí, a les Illes Balears. El portavoz del grup parlamentari, Biel Barceló, ha qualificat els resultats de triomf molt positius de l'esquerra sobiranista davant les polítiques d'austeritat. Pot significar el canvi de polítiques a nivell europeu, passava per aquests resultats de Grècia i per posar en qüestió, per tant, tota una sèrie de coses, com per exemple aquesta austeritat que tant de mal ha fet a tanta gent. No? I a partir d'aquí, lògicament, consideram que el canvi ha d'anar amb efecte dominó a la resta d'Europa i començant per les eleccions que a maig tenim a Mallorca i a les Illes Balears, on també volem aquest aire de canvi.